partit al Municipal Granadenc, on l'equip local rebia el Sobrense 9 a la General i amb l'objectiu principal d'aconseguir la seva primera victòria a casa donada la dolenta arrencada de temporada amb empats i derrotes. La importància del partit venia donada per les crítiques que ja començava a tenir el Manel Lora per no haver aconseguit encara un esquema de joc efectiu que donés bons resultats i per la situació actual de l'equip, que només havia guanyat un partit, empatat 5 i perduts 4. L'entrada al Municipal va ser molt bona, donat que minuts abans s'havia celebrat la presentació de totes les plantilles del club, cosa que va fer que l'equip estigués ben arropat per l'afició per afrontar aquest transcendental partit. Dels primers minuts de partit, res a destacar, amb un equip granadenc molt trobat, en creació de jugades, amb alguna bona arribada del Ricard Gené, però sense perill per la porteria visitant. Pel Sobrenc, cap ocasió a destacar, donat que la majoria de jugades eren a la contra buscant la passada llarga sense perill per la porteria del Toni Baca. Primera ocasió clara pels locals, després d'un córner que rebutja sense problemes la defensa visitant. La jugada clau de la primera part és aquesta targeta groga dels visitants per unes clares mans del Jonathan Portillo que en el transcurs del partit serien beneficiosos pels interessos dels granadencs a l'hora d'afrontar la primera part. Igualment s'ho esperava la Granada, primer cop de feta dels visitants, amb l'arribada del primer gol marcat pel Mohamed després d'una bona galopada per la banda del Jonathan que servia en safata l'oportunitat d'estrenar el marcador pels interessos del Sobrense. Seguia sense entrar al partit, com ho demostra aquesta jugada, on quasi rep el segon gol pels visitants davant una gran errada de defensiva que acaba per sort pels locals aturar la pilota per part del banc. La Granada va buscar el gol de l'empat, però sense afinar de cara a rematar a porteria. El primer canvi local va ser donat pel fort cop que va rebre el Xavi de l'Amo, que el va deixar marejat, cosa que va fer que per precaució se'l canviés per seguretat. Però al minut 30 arriba la primera jugada clau del partit, on després del fora de joc que ha assenyalat per l'àrbit a favor dels locals, protesta poc formal de Jonathan que veu com li treuen la segona targeta groga, deixant amb 10 jugadors el seu equip donant aire a la Granada, que a partir d'aquest moment va començar a jugar millor la pilota donant els seus frits en la següent jugada, una passada del Joanet cap al Magí i després del mal rebuig de la defensa visitant arriba la pilota al Fito que aconsegueix rematar de cap el primer gol granadenc davant l'alegria del públic assistent a la municipal. Dels primers 45 minuts amb un just empat que obria completament el partit a favor dels interessos granadencs davant d'afrontar la segona part amb un home més i amb bones possibilitats de capgirar el partit al seu favor. La segona part ha començat amb més bones ocasions pels granadencs, com en aquesta del Moliners que xut de falta posa a prova els reflexos del Joel Losada que envia el córner a Kekrenchu. Les ocasions pels locals anaven caient una darrere d'una altra, posant constantment en perill el marc defensat pel Joel. Nova oportunitat ara pel Rovira, que no logra xutar correctament, enviant la pilota fora de porteria. I quan més ho buscava la Granada, córner i excel·lent rematador de Joan Anton, que aconseguia desnivellar la balança del partit, marcant el segon gol pels granadencs, donant més tranquil·litat a l'equip per afrontar la resta de la segona part que quedava per endavant. L'alegria local duraria molt poc, quan en una jugada fortuïta i només sota el criteri de l'àrbit, després d'aquesta topada entre Toni Baca i el davanter visitant, penal assenyalat a favor del Sobrense, que no desaprofita el Marc Rodríguez per tornar a posar les taules al marcador davant les protestes del públic local. Va, equip, va!
A partir d'aquest gol, el Sugrense va tindre aquesta bona oportunitat, on el Raúl xuta creuat, però en perill, en una de les jugades més bones per l'equip entrenat pel Josu. Però la Granada també va tindre les seves bones oportunitats, com en aquesta jugada amb el xut del Miquel Pons, o com en aquestes dues oportunitats del Joanet, amb la primera de falta, on no logra blocar correctament el Joel, i en aquesta segona, on d'un fort xut, la pilota passa llepant al pal visitant en una molt bona ocasió de gol pels granadencs. Per culpa d'aquesta falta, al mig del camp, segona groga pel Rovira, que deixava amb 10 els granadencs davant d'uns emocionants últims minuts que podien decantar el partit per qualsevol dels dos equips. El Sobrense va tindre dues de seguides sense aconseguir el desitjat gol de la victòria. En una primera, logra blocar-la el Vaca davant l'escomesa de la davantera visitant. I en una segona ocasió, aixuta l'Àlex, que bloca en dos temps novament a porter local. Els nervis anaven pujant de to a mesura que s'apropava al final del partit. Des d'aquest moment van arribar les millors oportunitats de la Granada, com en aquesta del Moliners, que surt fora, o aquesta del Sobrense, en la que logra rebutjar el Vaca davant el fort xut del davanter visitant. Però per fi, davant la insistència constant d'atac dels granadencs a la porteria visitant, arriba després d'una llarga jugada de rebots, xuts, rebutjos, de defensa visitant. La pilota arriba al Miquel Pons, que cedeix la pilota de cap al Fito, que logra per fi marcar el gol de la victòria local, davant la bogeria del públic assistent i, com no, de l'entrenador local, que veia com salvava in extremis els tres punts del partit davant la situació delicada a la qual s'estava enfrontant. Final dels 90 minuts, amb la ja tan esperada victòria dels locals al municipal, que donava una mica d'aire a l'entrenador per tal d'afrontar els pròxims compromisos amb l'esperança de poder recuperar efectius actualment lesionats a fi de poder començar a realitzar la remuntada per poder posar l'equip granadenc a l'alçada de la resta d'equips capdavanters i intentar millorar els resultats de l'actual campanya.